amb senyal de recolzament en recolzament a una víctima de violació, una violació que es va fer a un grup a Manresa fa ara uns 3 anys, a l'estiu del 2016. Llavors el fet que ens reunim aquí avui és per donar-li el nostre recolzament, perquè sàpiga que no està sola i perquè actualment aquests dies s'està celebrant el judici i per tant volem donar-li tots els ànims des d'aquí perquè sàpiga que no està sola. Llavors per fer-ho visible i palpable el que hem decidit fer és un minut de silenci per donar-li el nostre suport. Llavors el minut de silenci, si volem, el comencem ara.